I els nostres propers ponents seran en Josep Llopis i la Beatriu Tudel, amb dos de l'Administració Oberta de Catalunya, i ens presentaran conceptes d'interoperabilitat, és a dir, com entre administracions doncs, haurem d'operar per transmetre'ns electrònicament la informació, i després faran la segona part de la ponència, es centraran en el tema d'explicació del que és el Hub EFAC, aquest portal de recepció de factures als quals estem subscrits com a universitat. Molt bé, bon dia a tothom. Gràcies per comptar amb el granet de sorra que pot afegir avui en aquesta jornada el Consorci Administració Oberta de Catalunya. I gràcies per partida doble, perquè jo vaig iniciar-me d'alguna manera amb el món de la informàtica treballant aquí a la Politécnica, quan encara l'UPCNet encara era un projecte. Treballava amb una espècie d'antro que es deia laboratori de càlcul, i tinc un record especial d'aquella època en què el meu director, no sé si està per aquí, pensava que després ve, era en Josep Casanovas, avui el vicerector. I bé, doncs sempre és un plaer tornar una mica als orígens. Abans d'engegar, farem dues parts, jo us explicaré una miqueta de projectes d'interoperabilitat que treballem des del Consorci, i Beatriu Tudel entrarà més amb el que és l'objectiu de la jornada d'avui, que és la factura electrònica. En primer lloc, comentari. No? La primera jornada per a l'administració electrònica. L'administració electrònica. Sí, perquè no fem jornades d'administració no electrònica. És que, com deia aquell home ja fa molts anys, l'administració serà electrònica o no serà. Perquè o ens pugem al carro o ja podem anar tancant. L'administració electrònica és, jo diria que és una actitud, una manera d'enfocar els projectes, d'encarrilar el dia a dia, de que això no és fàcil i que doncs ara mateix se'ns acaba el portàtil sense mig mort, doncs bueno, hem corregut una mica i l'hem arreglat. No, no s'espatlla res, no ha perdut 3 minutets, però és important. És important tenir això al cap, perquè no és fàcil. Bé, i com se salta, no? Per aquí? Sí? Vale. No funciona. Bé, això ja us he dit, doncs, que parlarem de via oberta i de fac. Una miqueta pels que jo suposo que sí, que aquestes alçades ens coneixeu, però bé, per aquelles persones que no hagin sentit a parlar, no sàpiguen ben bé què fem, res, una pinzellada del que ens dediquem. No? El Consorci va néixer arran d'un acord del Parlament de Catalunya del 2001 i per tant és un projecte de país, no és un projecte de govern, sinó és una cosa que ve del Parlament i que engloba, o sigui, té un peu a el que és l'administració local, per dir-ho així, tota la part d'ajuntaments, diputacions, consells comarcals i la part autonòmica, no? Generalitat, Parlament, organismes autònoms, etc. Està format per una part Generalitat i l'altra part el Consorci Local RED, que és el que a la seva vegada aglutina els ajuntaments de Catalunya. I això ens permet que els projectes que encarrilem, una mica doncs les, si m'atreveixo a dir, les directrius que podem donar des del Consorci, doncs puguin anar en paral·lel, que no ens trobem que, no sé, la Generalitat doncs fa projectes de certificació digital i el món local en fa uns altres, però que no es parlen perquè un ha agafat el 509 i l'altre ha agafat el 510 i llavors a l'hora de connectar-nos no hi ha manera. D'alguna manera el Consorci està al mig i el que procurem és espitjar aquests projectes. Això és des del 2001 i molt resumit doncs seria això, no? Col·laborem amb les administracions públiques catalanes
per la millora dels serveis públics, però amb tot allò que té a veure amb la part de tecnologia, per dir-ho així. Molt breument també, les línies estratègiques que les podem dividir en tres. Una seria la interoperabilitat, que és el treball en xarxa, intentar que una administració, si ha de parlar amb una altra, doncs, com ho fem, hem d'establir algun tipus de protocols, hem d'establir convenis, o sigui, hi ha la part tècnica, però també hi ha la part jurídica de tots aquests projectes. Per tant, seria com aquestes neurones que us posem aquí, no? Fent un símil, més o menys, no? Que una neurona doncs, sola no fa res, en general, no? I doncs entre totes es necessiten, no? L'altra part seria potenciar la reusabilitat, no? Que com us deia, nosaltres tenim un peu a cada banda i és un objectiu del consorci que les administracions doncs, a l'hora d'entomar projectes doncs que puguem anar tots de la maneta i a l'hora i que d'alguna manera doncs, la roda ja està inventada, no? I ens hem de fixar amb el que ja tenim, perquè bueno, si ara haguéssim de fer, bueno, muntar una bicicleta potser no la posaríem de fusta segurament, perquè posaríem el plàstic, l'alumini, el no sé què, canvi de marxes, però la roda ja està inventada, aprofitem-nos, no? Una roda quadrada aquí no. Doncs el consorci fem projectes i el que pretenem és doncs, que les administracions els fos servir. Fem projectes normalment que no són agressius, no interfereixen el que són els proveïdors de tecnologia. El que des del consorci treballem és en fer mòduls d'alguna manera que es puguin integrar dintre de les vostres solucions, com per exemple l'EFAC, que després la Beatriu us explicarà. Dintre del consorci també hi ha CATSER, l'Agència Catalana de Certificació, que el que vella és perquè doncs, estem parlant d'administració electrònica i estem parlant, vulguem o no, d'internet, de xarxes públiques. D'acord? Doncs hem de prendre mesures de doncs, garantir la identitat de la persona, la integritat del document, l'autenticitat, el que el document doncs, a qui s'imputa a l'acte, no? Quan estem parlant de fer tràmits via internet, online, no? No em desplaço, jo m'haig de creure una sèrie de coses, bueno, però hi ha una llei al darrere, però el que es tracta és de fer els tràmits amb garanties que en tenim, tant jurídiques com tècniques. Llavors, CATSER dins del consorci s'encarrega d'aquesta part. I una quarta branca transversal que doncs, des del consorci amb administració local doncs, col·laborem amb subvencions de projectes que d'alguna manera ajudin a l'administració local, que en aquest sentit doncs, bueno, podem dir que no té tants recursos parlant des del punt de vista econòmic i el que fem doncs, és vetllar i que entre tots, doncs, amb totes les línies que us he comentat, amb les subvencions, doncs, aquí des de l'Enxaneta fins al que està baix a la Pinya, doncs, col·laboren i per un projecte comú. I avui el que us presentem s'engloba dins de l'apartat aquest de reusabilitat. No? Potenciem l'intercanvi d'informació per mitjans telemàtics entre les administracions públiques. Aquest projecte dins del consorci li diem via oberta, no? Entre altres coses perquè és més fàcil que dir interoperabilitat. Ara m'ha sortit, però a vegades... Què pretén? Hi ha una llei que ja té una mica de recorregut, és del 2007, que en el seu article, la llei 11/2007, en el seu article 6.2, està donant el dret al ciutadà, està canviant una mica els papers, el dret al ciutadà a no haver de presentar aquella informació que les administracions tenen, sigui la que m'estic dirigint o no. I això cada dia va més, això és del 2007, però a principis d'any va sortir el Real Decret el 4/2010, on parla de l'esquema nacional d'interoperabilitat que desenvolupa la part aquesta del no demanar documentació en poder de les administracions. A mi m'agrada també, quan parlo de
via oberta, d'interoperabilitat, parlar de simplificació. No? Hi ha gent que parla d'aquests temes, no diu interoperabilitat, no diu via oberta, i parla de simplificació perquè té sentit, és que de fet és el que s'ha de perseguir, no? Deixar de demanar i fer aquesta reenginyeria que és canviar cultures i que és una mica doncs difícil, és aquesta actitud que us deia abans que hem de tenir, perquè bueno, doncs no, potser no és fàcil, potser en alguns moments s'encalla, però que és del tot necessari. Hem d'intentar deixar de marejar els nostres usuaris, com aquí en els cabanitos aquests, per entrar en tot el que per llei ja ens demana que ho fem. Via oberta és el camí per consultar de forma telemàtica les dades i documents electrònics d'altres administracions. Hi ha la llei d'accés del 11/2007 i, com us deia també, cada dia van sortint doncs, més projectes que el que fan és doncs, posar èmfasis en això, no demanar documentació als ciutadans o a les empreses. Us he volgut posar aquest mapa perquè veieu que del que us estem parlant, encara que soni una mica ciència-ficció, no ho és gaire, no ho és tant. No? Diguem que a Catalunya hi ha 947 ajuntaments ara i 292 estan en el projecte. Del mapa de Catalunya, la part vermella són dels que estan en el projecte. La part verda vol dir que d'alguna manera o altra tenim un conveni i hi ha un reconeixement de que van cap aquí. La part vermella és aquells municipis o consells comarcals que ja hi estan treballant, que tenen tràmits. I potser des d'on sou no ho veureu gaire, però bueno, aquest mica d'histograma parla de que amb el que portem d'any hem fet durant el mes d'abril més de 200.000 a tràmits a través de via oberta. Això pot semblar molt, un poc, nosaltres diem des del Consorci que no és molt. No és molt perquè, clar, si fos molt, el mapa estaria tot de color vermell i no ho està. Per tant, hi tenim posada la banya i des del Consorci tenim estratègies perquè doncs, això. I per això doncs, hem pensat també, entre altres coses, ja que parlàvem avui de factura electrònica, del consorci, d'intercanvi d'informació, doncs fer-vos 5 cèntims del projecte que ja hi estem treballant i que us volia, com que abans parlàvem de neurones, doncs continuo amb les neurones, escenificar una miqueta de què es tracta, no? Perquè una imatge potser diuen que val més que mil paraules. Via oberta és una xarxa d'organismes, d'ens, amb la finalitat de traspassar-se informació uns de l'altre, definir una sèrie de protocols i treballar en conjunt. A la part dreta de dalt podeu veure la que anomenem xarxa SARA, que és de l'Administració General de l'Estat, on les diferents direccions generals o ministeri van posant mica en mica, però van fent tràmits que es poden fer a través de via oberta. O sigui, tràmits que es poden fer de forma telemàtica. Després en comentarem algun. A la part de sota no? Tenim la Generalitat de Catalunya i els seus departaments. I al mig, via oberta. Què vol ser via oberta? És una mica l'escheduler, el hub, el dispatching d'aquests tràmits. O sigui, ens posem una mica al mig com a consorci per lligar els diferents mons. He dit que hi havia la Generalitat, que hi havia l'Administració General de l'Estat. Sota esteu vosaltres, universitats, els col·legis professionals i a la part superior els ajuntaments, altres ens, diputacions, consells comarcals. O sigui, entre tots es pretén fer un engranatge que centralitzant o focalitzant en via oberta, el PCI també ho trobareu com a plataforma de comunicació interadministrativa, i que ajudi a que tot aquest projecte sigui una realitat. Per exemple, i tornant a les neurones, no? Quines neurones s'estimularien si necessitessin doncs, des d'un ajuntament
fer un tràmit, una ajuda a una família que volem saber si és numerosa o no. Doncs, qui és el que controla els títols de família nombrosa? Doncs el Departament d'Acció Social. Li podem dir a la persona que tenim al davant, ensenya'm el títol, però bueno, la llei ens està dient que no, i a la persona que tenim té el dret a no aportar-lo, què fa Via Oberta? Doncs s'estimulen aquestes neurones que des de l'Ajuntament, que estem fent el tràmit d'aquesta subvenció, aquesta beca, i hem d'anar a parar al Departament de la Generalitat. Doncs Via Oberta posa els mecanismes, els mitjans, perquè aquest camí sigui possible, arribi fins als ordinadors del Departament d'Acció Social, es faci aquesta consulta d'aquesta família, si és nombrosa o no, i li retorni a l'Ajuntament que està fent aquella pregunta si aquella família és nombrosa o no. Tenim altres exemples, en el cas dels col·legis professionals, els temes dels visats de projectes telemàtics, no? Que en el cas que un departament de la Generalitat necessita el comprovant d'un projecte, pot demanar el projecte en aquella empresa o bé connectar-se a través de Via Oberta i anar en el col·legi i descarregar-se el visat telemàtic. Un altre exemple, la consulta, i això crec que sí que a vosaltres us toca més de prop, quan fem contractacions, l'administració, sempre demanem a les empreses a estar al corrent de pagament, de l'agència tributària, de la tresoreria, i ja ho tenim per sistema, no? Vull dir, quan entren per la porta segurament ja tenim la fotocòpia, tot això és el que, tot això és el que has de portar i tu vas fent creuetes. No? Doncs des de l'agència, i això funciona, us garanteixo que aquest és dels millors que funciona, l'agència estatal tributària, ja sabeu que amb temes aquests de calés doncs, ho tenen molt ben lligat, està muntant doncs, tota una infraestructura que permet fer aquestes consultes d'una manera senzilla, hi posa mecanismes, ràpida, i des de les universitats, en aquest cas aquí estem en un ajuntament, però bueno, podria ser la universitat que davant d'un concurs, una licitació, doncs, ja no poséssim en els plecs, en les bases, que l'adjudicatari, el licitador, està obligat a portar-me la fotocòpia de no sé què. Hem d'anar caminant cap aquí, d'acord? I aquest és el cas de Pedró, per un exemple semblant. Bé, total, que els beneficis són obvis i d'alguna manera doncs, el que es pretén és això, agilitzar, no? La simplificació de l'administració, millorar aquest servei, però amb aquesta actitud, amb aquest canvi gairebé cultural, és que tot això se sustenta amb tres pilars, no? La interoperabilitat, la part tècnica, la part jurídica i la part organitzativa. Si no, això no conflueix d'alguna manera, això no funciona, perquè per moltes passarel·les, posem-hi servidors, xarxes, neurones, no sé el que vulgueu, això no funciona, és l'organisme, són les universitats, les administracions que s'ha d'interioritzar tot això, recollir-ho en els procediments, perquè si això no ho recollim d'una manera interna, doncs a l'hora de fer el concurs ja serà tard perquè les bases estaran escrites, estaran aprovades per la comissió, etcètera, etcètera. No? I tampoc tot això no us ha de semblar que estem aquí ara inventant doncs, algú que sí, que la llei ho recull, que està molt bé, però que és difícil. Que... Sí que és difícil, però penseu que del 2007, aquesta llei és de l'11 del 2007, és la més coneguda, però n'hi ha altres, una de 37, per exemple, que té un nom estrany, reutilització de la informació del sector públic o alguna cosa així, que va encara més enllà. O sigui, quan ens pensem nosaltres aquí que estem fent Via Oberta i que demanarem o no demanarem la documentació a l'empresa perquè d'aquesta manera, penseu que quan nosaltres anem, algú ja torna. La llei 37 de la reutilització de la informació ja parla de què fer amb aquella informació que forma part de l'administració pública, com l'oferim a les empreses perquè en treguin un valor afegit,
No sé si esteu, per exemple, no? Parlava el diari l'altre dia de el Google, aquí a Espanya encara no ho he posat, però Google, amb tot el tema de mapes i això, ja sabeu que ara si no entres al Google ja et perds, no? És per sortir de casa. Doncs el Google està treballant amb reaprofitar. O sigui, ell té els mapes, per l'altra banda té el GPS i per l'altra es vol connectar, s'està connectant. Sobretot als Estats Units, i això que nosaltres sempre anem una mica endarrere, s'està connectant a les bases de dades de trànsit per oferir Google el trànsit, no? Que ens aniria molt bé, per cert, aquí a Barcelona, saber els carrers que han de passar o els que no. I no són dades d'ell, està aplicant aquesta normativa que són transposicions de normatives europees, no? Això d'aquesta llei de la reutilització, doncs, home, nosaltres hi anirem, però mica en mica. Vull dir que quan parlem d'interoperabilitat, quan parlem de via oberta, penseu que aquí no s'acaba, que va més enllà i que doncs, d'alguna manera ens obliga a les administracions a posar-nos les piles. Tot això es basa, ja ho deia, en una part tècnica o tecnològica i una part jurídica. No podem connectar-nos a l'agència tributària i consultar allà doncs, l'IRPF del veí o del Montilla. Ho hem de fer d'una manera controlada i garantint que això ho estem fent en unes condicions correctes. Llavors, tot això està molt lligat i ho tenim molt treballat des de l'administració local i Generalitat. En el cas concret vostre hi estem treballant. S'ha demanat a una empresa que faci un esquema. Ara he tocat un botó que no era. Aquest. Bueno, l'actitud. Doncs s'ha demanat a una empresa que treballi l'esquema d'interoperabilitat, o sigui, què a les universitats us afecta a l'hora de parlar de via oberta. I, per altra banda, com ho lliguem? Perquè clar, que la universitat es connecta a l'agència tributària o es connecta a la Direcció General de Trànsit o es connecta al Col·legi d'Arquitectes. Bé, tot això s'ha de lligar d'una manera jurídica i que hi estem treballant, que no hi ha d'haver cap problema i que d'alguna manera en breu us oferirem. Aquí hi ha una llista de tràmits que podeu trobar aquí, ho podeu trobar a la web del Consorci, que ja estan en funcionament, que formen part d'aquests 200.000 tràmits que hem fet el mes passat i que ha d'anar a més. No? L'esperit d'això no és quedar-se aquí, sinó, i a més que la llei ens despitja i ens ho demana i el ciutadà està i les empreses en el seu dret, o sigui que això ha d'anar cada dia a més. Aquí trobareu, suposo que els pobres els penjareu en alguna banda, si us ho podeu mirar amb calma, alguns tipus de tràmits que estem fent amb les administracions, doncs de cara a això, no haver de demanar dades d'IRPF o estar al corrent d'obligacions tributàries, etc. Un tema molt important, que també va en la línia com la factura electrònica, no? Cal el consentiment. O sigui, jo no puc anar alegrement a connectar-me a l'agència tributària i comprovar els ingressos d'un ciutadà o d'una empresa. Necessito el consentiment. D'aquí que us explicava abans que clar, si això no ho he recollit d'alguna manera a les bases doncs, del concurs, de la licitació, el que sigui, si no ho he recollit i en el moment en què l'empresa es presenta en aquell concurs no em dona el consentiment, ja no hi som a temps. Ja no hi som a temps perquè jo, si no tinc el consentiment per escrit per escrit, si ho fem de forma telemàtica, que cliqui la casella que diu que dones el consentiment, hem de fer campanya per l'administració electrònica, i és molt important perquè normalment no hi pensem. Ens en recordem d'això quan tenim el concurs ja i els plecs aprovats i tot en marxa. El consentiment és important. Gairebé la majoria de tràmits a l'hora de consultar informació d'altres administracions cal el consentiment de l'interessat. Aquí en teniu d'altres. Hi ha una guia que creiem que és prou interessant que podeu descarregar-vos
del nostre web de AOC.cat, que parla de tots aquests serveis. És interessant i us pot donar idees. Teniu aquí el correu d'implantació, que som des del Consorci l'àrea que està més a vosaltres, que divulguem, que expliquem i que també escoltem. Sense més, doncs, què teniu, com vulguis. Bueno, hola, bon dia. Si bé el Josep doncs, ens ha introduït una miqueta el concepte de via oberta i dins de el que seria una línia estratègica d'actuació del Consorci, que és la interoperabilitat, nosaltres dins del que entenem per interoperabilitat, ja m'ha costat també dir-ho, doncs, també tenim un dels altres serveis que hem posat en marxa des del Consorci i que en aquest cas doncs, la universitat s'ha integrat, que és el servei de facturació electrònica. La meva presentació anirà molt dirigida a explicar-vos quin és aquest model de facturació electrònica que es va analitzar, es va valorar per part del Consorci AOC i que a data actual doncs, oferim a qualsevol administració pública catalana. Primer de lloc, ens vam plantejar des del Consorci per què es requeria de facturació electrònica a les administracions, és a dir, quins avantatges o quins motius impulsaven a dur a terme aquest projecte. A veure, en la ponència d'en Carles Lafitte, doncs molt bé, ja ha comentat una sèrie d'avantatges que són tant per l'administració, entenem, com per les empreses. Nosaltres principalment entenem que era necessari doncs, muntar un servei de facturació electrònica perquè l'entenem com una mesura d'eficiència en la relació entre els proveïdors i les administracions públiques. A més, tal com ha comentat en Carles, doncs donem un compliment legal. EFAC, que és el Servei de Facturació Electrònica, dona resposta als drets dels ciutadans o dels col·lectius en un sentit ampli, tant per la llei d'accés electrònic dels ciutadans als serveis públics, per la llei de contractes, per la llei de mesures d'impuls de la societat de la informació o fins i tot per al nou projecte de llei dels mitjans electrònics del sector públic de Catalunya, on ja es recull o hi ha aquesta voluntarietat de recollir que les administracions acceptaran rebre, donaran consentiment per rebre la factura electrònica. Entrant més en el que seria ja en detall, nosaltres teníem clar al posar en marxa aquest projecte que representava una sèrie de beneficis tant per les empreses com per l'administració. Per les empreses, doncs, principalment, i aquest és per nosaltres el factor clau de posar en marxa un sistema de facturació electrònica, és que l'empresa en tot moment té una traçabilitat d'aquesta factura. Si bé fins ara doncs, en el món paper doncs, l'empresa, el proveïdor, envia la factura a l'administració per correu ordinari, triga uns dies, arriba a l'administració, no se sap ben bé, potser està, com comentàveu, pels calaixos d'algú, per sobre la taula d'alguna persona, l'empresa ha de trucar telefònicament a l'àrea de comptabilitat per saber l'estat d'aquesta factura, doncs tot això, al passar-ho al món electrònic, desapareix perquè l'empresa té traçabilitat de l'estat d'aquella factura en tot el moment. En primer lloc, les factures en format electrònic, quan arribin a l'administració, es registraran telemàticament. Nosaltres, qualsevol administració que s'hagi integrat en aquest projecte, els obliguem a registrar aquesta factura en menys de 24 hores i informar a l'empresa de que s'ha registrat i amb quin assentament s'ha donat lloc. Això és molt important perquè això és el que realment garanteix a l'empresa que la factura, si l'ha emès aquell dia a tal hora, ha arribat en el moment a l'administració i es redueix el que seria el còmput de terminis per poder cobrar aquesta factura. D'altra banda, també com s'ha comentat, doncs és important tot l'intercanvi d'informació que realitzarà sense cap tipus d'errada. És a dir, quan treballem en el món en paper és molt habitual o és molt lògic que el tenir que introduir manualment les dades d'aquesta factura en els sistemes de comptabilitat es puguin donar lloc a una sèrie d'errades manuals. D'aquesta manera, amb el format electrònic, la factura de forma automàtica s'inserta
als programes de comptabilitat i per això no hi ha cap tipus d'error en aquest intercanvi d'informació. A més, a nivell de beneficis de la factura, però no només de la factura electrònica, sinó de treballar en qualsevol document electrònic, doncs és tot l'estalvi de costos associats a, doncs, al paper per l'espai físic, etc. De cara a l'administració, doncs, en principi, el poder treballar amb factura electrònica, per una banda, doncs, suposa un estalvi molt important de costos perquè ja no tenim aquesta persona que haurà d'introduir manualment les dades d'aquella factura que, si hagués estat en paper, hagués tingut que introduir en els sistemes. Això és un estalvi no només de costos, sinó també s'agilitza el procés i per tant també es redueixen els temps de tramitació. Quan diem també reduir els temps de tramitació interna és perquè aquesta factura, a l'estar en format electrònic, al rebre-la en aquest format, també et permet gestionar-la tot el seu cicle de vida de forma electrònica. D'aquesta manera, doncs, és molt important la reducció de temps en tota la tramitació. Bueno, una miqueta ja explicant el projecte, no? Bueno, era un projecte, ara és un servei que està en producció, que és l'EFAC. Nosaltres des del Consorci el vam posar en marxa degut a un encàrrec, segons un acord del Govern de la Generalitat, per desenvolupar un model de facturació electrònica. Aquest projecte hi va participar l'Ajuntament de Barcelona, la consultoria va ser impulsada justament per l'Ajuntament de Barcelona i van participar la Generalitat tant des d'Intervenció General com la Direcció General de Contractació, la Diputació de Lleida i Localred. Aquest projecte, doncs, es va començar pràcticament, doncs, cap al 2006-2007, el que passa que, bueno, ha estat ara al finals, a partir del segon semestre del 2008, doncs, que ha donat llum. A l'analitzar el projecte, doncs, vam tindre en clar uns condicionants. Un d'aquests és en relació a les administracions i que les concebim com a receptores de factures electròniques, que nosaltres posaríem un model perquè l'administració pogués rebre la factura electrònica, però no faríem un plantejament intrusiu en els seus sistemes de gestió. A què em refereixo? Doncs que nosaltres proporcionem els sistemes perquè l'administració pugui rebre la factura electrònica, però tot el que seria la tramitació telemàtica d'aquesta factura, és a dir, tot el circuit d'aprovació i pagament d'aquesta factura, ho deixàvem en mans de la pròpia administració, perquè depenent dels recursos que tingui, depenent de l'estat d'administració electrònica, doncs, pot fer aquesta segona fase, és a dir, treballar aquest projecte o bé únicament, doncs, quedar-se en una primera part que seria rebre la factura en format electrònic. En relació a les empreses, els proveïdors, teníem molt clar que la facturació a les administracions només és una part de la seva facturació total. I com només és una part de la seva facturació total, on el seu àmbit major de facturació és entre empreses i empreses, en el món privat, havíem de tenir clar que no els hi podíem fer canviar la seva manera de treballar. És a dir, si aquestes empreses ja estaven utilitzant uns determinats sistemes de generació de plataformes de facturació electrònica, no els hi podíem dir: ara que treballaràs amb l'administració no et servirà el teu sistema habitual amb el qual estàs treballant per enviar factures a altres empreses i serà d'una manera completament diferent. Si haguéssim optat per aquest camí, segur que aquest projecte no hagués tingut èxit, perquè qualsevol canvi, sigui tecnològic, etc., organitzatiu, doncs, no hagués sigut viable per ells. Després, altres decisions rellevants que es van prendre dins del desenvolupament del projecte, com he comentat, que no faríem un caràcter intrusiu tant en la banda dels emissors com en la banda dels receptors, que les administracions les concebem com a receptores de factures, que donaríem una equitat de tracte als proveïdors, després això ho veurem més detall,
I després doncs, que el format que s'acceptaria, bueno, suposo que aquí també s'ha parlat, potser el Sergio també us ha parlat del format, seria el Facturae, aquest format que és el que va dissenyar el Centre de Cooperació Interbancària juntament amb l'Administració General de l'Estat, és el que es va definir com a format per rebre les factures a l'administració. Tanmateix nosaltres, dins del nostre model de FAC, estem treballant per incorporar un altre estàndard que es diu EDIFAC, que és un altre format que ja està molt estès, sobretot en la tramesa de comandes i factures electròniques en alguns sectors del món privat, com els transports, el sector sanitari, i hem decidit també incorporar-lo al nostre model per aconseguir un volum o una massa més crítica de factures electròniques. Molt ràpidament, perquè em sembla que en queda molt poc temps, doncs el que preteníem al nostre model era evitar aquesta situació. Una situació en què cada administració per separat hagués d'acordar amb l'empresa, amb el seu proveïdor, la manera de fer-li arribar les factures electròniques, és a dir, amb quin format treballarem, sota quins protocols, quins estàndards, etc. Això, si pensem en tot el conjunt d'administracions que tenim a Catalunya i totes les empreses, si s'haguessin establert relacions unilaterals, acords unilaterals entre cada proveïdor i cada administració, és un sistema totalment inviable. D'aquesta manera, el Consorci AOC el que va decidir és posar en marxa una solució comuna per rebre factures electròniques que servís per totes les administracions catalanes i alhora que permetés que qualsevol proveïdor amb el sistema que treballés pogués enviar una factura electrònica a l'administració. El model que vam posar en marxa és aquest. Aquest és un model conceptual, és potser una mica complicat, no? Però bueno, intentaré descriure's com funciona. Nosaltres, quan parlem, quan ha sortit en l'altra ponència el servei EFAC del Consorci AOC, únicament els elements que hem dissenyat és una plataforma tecnològica que li diem el Hub, que fa com un enrutador de factures electròniques. El Hub en realitat és molt senzill, és una plataforma que únicament agafa factures de qualsevol empresa i les enruta cap a l'administració receptora corresponent. No només enruta o distribueix les factures, sinó que també permet que hi hagi un enrutament de l'estat d'aquesta factura. És a dir, el projecte no només consisteix en jo et faig arribar una factura electrònica, jo com a empresa et faig arribar una factura electrònica en aquesta administració, sinó que vull que l'administració m'informi de l'estat d'aquella factura online. És a dir, si aquesta factura es registra, aquesta factura es conforma, aquesta factura es paga, jo vull saber-ho en el moment a través de sistemes informàtics o a través d'internet, però jo vull tenir tot moment aquest coneixement. Llavors el Hub no només fa la transmissió de les factures, sinó també tot el tema dels estats. En aquest model, doncs, molt ràpidament, veiem que per una banda tenim la part de l'emissió de les factures, que aquí tenim doncs, molts tipus de diferents de proveïdors, empreses grans que... M'estan pressionant, Empreses grans doncs, que ja estan habituades que ja tenen els seus propis sistemes de facturació. Quan dic empreses grans, doncs em refereixo a utilities, d'acord, em puc referir a telefòniques, aigües, gas natural, a altres tipus de grans empreses. Després tenim altres proveïdors que també tenen plataformes contractades de mercat que els hi generen i envien la factura electrònica, plataformes que poden ser també entitats bancàries, d'acord? I després tenim una sèrie de col·lectius que serien les petites empreses, és a dir, micropimes, autònoms, que no disposen, no tenen contractada cap plataforma de mercat, ni té sentit que la tinguin, però d'alguna manera, si volen facturar electrònicament a l'administració, com s'ho fan? Doncs nosaltres posem a disposició de totes les administracions que s'integrin al projecte el que diem una bústia de lliurament. Una bústia de lliurament és un portal web, ara veurem una imatge, que el que permet és que aquest autònom, aquesta petita empresa, doncs, generi la factura electrònica a través d'eines gratuïtes que ha posat en marxa des del Ministeri i que es poden descarregar per internet sense cap tipus de cost,
o altres programaris que han sortit com és el FacOffice, que permet que a partir dels teu, bueno, ara la versió del Word, però després amb l'Excel també et generarà una factura en format electrònic i un cop tens aquesta factura feta en format electrònic, aquest autònom o aquesta petita empresa la podrà desar en aquest portal web que hem muntat des del consorci i que cada administració que s'integra en aquest projecte té l'obligació de publicar en la seva web. Per una altra banda i per la part de la recepció de les factures, doncs ens trobem també amb una casuística molt diferenciada segons el tipus d'administració que tenim. Tenim universitats, com és el vostre cas i en aquest cas el de la vostra universitat, la Politécnica, la UOC, que també està integrada al projecte, ara comencen a treballar la Pompeu Fabra, la Rovira i Virgili, que el que faran serà una integració directa, és a dir, a través dels seus sistemes, dels seus ERP, SAPs, etc., s'integren directament contra el hub per recollir aquestes factures. D'altra banda, doncs, no, hi ha altres administracions, ajuntaments, etc., que són més petits, que no tenen els recursos ni tecnològics ni humans com les universitats i per tant nosaltres també els hi proporcionem eines com el portal del receptor, que és un portal web, perquè puguin recollir les factures. Molt breument, com us comentava, la bústia de lliurament, aquí us poso un exemple, això seria una bústia de lliurament doncs, que en aquest cas, per exemple, seria l'Ajuntament de Girona que ha publicat a la seva web. Aquesta bústia de lliurament, quan l'empresa doncs, entra a la web de l'Ajuntament de Girona, veuria un apartat de poder enviar factures electròniques, entraria en aquest portal web que li permetria enviar la factura electrònica i a més, això és un exemple de, bueno, fet a una prova, consultar l'estat d'aquella factura i això és realment l'important del projecte, que l'empresa online en qualsevol moment pot consultar l'estat d'aquella factura, pot veure que ha estat registrada, amb quina data de registre, pot veure si ha estat conformada, si ha estat pagada, etc. D'altra banda, ja per acabar, únicament doncs, a totes les administracions que s'integrin en aquest projecte, doncs, evidentment han de realitzar tres coses. Primer de tot, registrar la factura, això és el punt important o el punt clau que us he comentat, per donar aquesta traçabilitat a l'empresa, custodiar les factures electròniques pel que estableix la llei i després verificar que la signatura electrònica d'aquesta factura ha estat correcta, és a dir, l'empresari que ha signat aquesta factura doncs hem de verificar que d'alguna manera aquell certificat és vàlid, no està caducat, etc. Nosaltres des del Consorci i conscients de que havíem de donar cobertura en aquest projecte a qualsevol tipologia d'administració, permetem, se'ns pot delegar el registre de les factures, la custòdia d'aquestes factures i verificar la signatura electrònica. Nosaltres, amb l'Agència Catalana de Certificació, verifiquem la validesa d'aquesta factura electrònica en quant a format i signatura electrònica i informem a l'administració dient-li aquí tens la factura, és correcta i la pots acceptar i que s'insereixi en els teus sistemes. Finalment, i això sí que ja és el final, molt ràpid, que fa estona que ho estic dient, però sí, ja em sembla que estic en minuts negatius. Doncs, tal com s'ha dit, no hi ha una obligatorietat de poder exigir per llei estatal que t'enviïn una factura electrònica, però nosaltres per impulsar el projecte recomanem a les administracions que adaptin els seus plecs de contractació, que adaptin els seus contractes perquè puguin incorporar la factura electrònica, ja sigui per dues vies, perquè exigeixes a l'adjudicatari d'aquesta contractació que te l'enviï en format electrònic o com un criteri d'adjudicació. Si tu et presentes a aquest concurs i me l'envies en format electrònic, et donaré uns punts, més punts, i prioritzarem. Bueno, aquests exemples de com adaptar tots els plecs de clàusules administratives estan ja treballats per part del Consorci AOC. Únicament us deixo, aquí hi ha una adreça web on nosaltres hem treballat tots aquests exemples i que realment únicament seria doncs, des dels diferents organismes incorporar aquestes clàusules en els seus plecs de contractació. Altres maneres d'impulsar doncs, la factura electrònica, nosaltres des del Consorci treballem molt en el que són jornades, sessions formatives per a les administracions
i tenim un portal web de difusió de la factura electrònica als proveïdors. Per a aquella empresa doncs, que et demani com puc fer-te arribar una factura electrònica, nosaltres hem creat aquest espai web perquè puguin informar-se què és una factura, com te la puc fer arribar, quin format, etc. El que tenim clar, i bueno, jo com a responsable d'implantació d'aquest projecte, tinc molt clar que no es tracta d'un projecte que sigui complicat a nivell tecnològic. És més, en comparació amb altres serveis d'administració electrònica, és un projecte que tecnològicament és molt senzill. La part complicada de la factura electrònica és realment evangelitzar i difondre els avantatges que pot suposar a l'empresa. Doncs moltes gràcies. Perdoneu. Moltes gràcies tant al Josep com a la Beatriu del Consorci. Hi ha alguna pregunta que els vulgueu formular? Molt ràpidament, perquè ens hem endarrerit una miqueta i hauríem d'anar recuperant una miqueta de temps. Hi ha alguna pregunta? Doncs, si us sembla bé, passem... Li poso passar el micro, si us plau. És important, no? Tenim... Ara comprenc perquè, en primer lloc, felicitat per la vostra presentació. Ara comprenc perquè l'Ajuntament de Barcelona ha fracassat amb el seu plebiscit o votació, no? Perquè no ha tingut en compte tot el que vosaltres dieu. Per fer una mica, si us permeteu la llicència. Una altra pregunta. Per fer una mica de benchmarking, hi ha alguna administració que ja hagi implantat la factura electrònica o algun medi, simplement per fer benchmarking i comprovar o bé com ho fan i què resulta. Bueno, actualment el servei de facturació electrònica s'han integrat ja 50 administracions, ajuntaments, consells comarcals i universitats. D'aquestes administracions, les que realment han rebut factures electròniques per part dels seus proveïdors, però perquè ells han fet una campanya no, de convèncer-los i perquè també estan muntant jornades o etcètera, o perquè han adaptat els seus plecs de contractació, són uns 15 ajuntaments, 15 entitats locals que ja han posat un peu. Doncs concretament en aquest cas doncs, hi ha l'Ajuntament de Girona, l'Ajuntament de Manresa, hi ha el Consell Comarcal de la Garrotxa, ara comença a fer-ho servir també, estan en fase pilot final, la Diputació de Barcelona, l'Institut Municipal d'Informàtica i bueno, a la nostra web, a op.cat, estan tots aquests ajuntaments, el llistat exacte. Molt bé, doncs si us donem les gràcies i si sembla bé passem al següent ponent.